Continuem a la sintonia de Ràdio Clara, continuem a Lliure Directe i com cada dimecres arriba l'espai de València Clara i Transparent que ens ofereixen les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. I ja els tenim per ací. José Ignacio, bon dia. A totes i a tots. Tenim un inici de curs trepidant. El primer que res dir-vos que estem incorporant a noves persones col·laboradores a l'equip. Avui ja tenim en nosaltres a Juncal Concejo. Hola, benvinguda. Gràcies, bon dia. Juncal s'incorpora ara com a personal voluntari i esperem que puga desenvolupar les seues pràctiques curriculars de quart de periodisme i persona molt activa. Ella ja és filòloga i bueno, pues, persona multiplicant-se inclús en l'equip del Festival El Butoni, per la qual cosa estem molt contents en ACICOM de tindre-la col·laboradora. També tenim avui, el programa també ho fa, David Vidal, conegut per El Petit Editor. Ell està, vindrà alguns dies a locutar, però també és el que s'encarrega de l'edició posterior dels vídeos junt amb Juncal. I també, com no, fem el programa Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià de ACICOM i tirant de veu. I també tenim en l'estudi a Manolo Tocha. Manolo, què tal? Muy buenas. I jo mateix, José Ignacio Pastor, així al peu del canó. Bon dia a tots, això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que ens preocupem i ocupem per millorar la societat. València Clara i Transparent. Vos diguem el sumari que avui va apretadet. El sumari avui tenim, per una banda, l'Associació de Veïns Salvem la Torreta del Pirata, pulmó verd de Godella, i tenim així a Alfred Marín Camacho i a Jesús Pancorbo Vicente. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Després tindrem a l'Associació de Veïns de Campanar, que vindrà Pep Benlloc a contar-nos una setmana cultural que fan de gran quantitat d'activitats. Posteriorment tindrem a Avant, Espais Rurals de Recerca Contemporània, que tindrem així a Anna, que és la coordinadora de tècnica del projecte. I finalment tindrem uns minutets, molt poquet, perquè tenim molt apretat, sobre les catàstrofes de Marroc i Llívia, que tindrem a Mohamed Boirik i a Mira el Oirak. Res més i es comencem. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Bé, avui tenim així a Alfred Marín Camacho. Ell és el president de l'Associació de Veïns Salvem la Torreta del Pirata, pulmó verd de Godella, que sempre el poseu. És farmacèutic i botànic i autor d'un llibre molt interessant que diu La biodiversitat de la Torreta del Pirata. Bon dia, Alfred. Bon dia. I Jesús Pancorbo Vicente, que és el responsable de comunicació de l'associació, forma part també des de les passades eleccions municipals del partit polític Cuidem Godella i des de l'estiu de 2020 ve lluitant per la conservació d'aquest espai natural. I actualment, pues, bueno, Cuidem Godella, segons el que ens ha dit ell, és l'únic partit polític i actual líder de l'oposició que s'oposa a la construcció en el paratge. Conteu-nos, què és això de la Torreta del Pirata? Què és la Torreta del Pirata? Perquè tot el món s'imagina una torreta, però és més que una torreta, és un paratge natural. I per què penseu que és important la defensa i en quina situació està? Bueno, pues la Torreta és una zona que està en Godella, també se llama Cañada de Trilles. Entonces es una, realmente es una zona privada, es una zona con mucha biodiversidad en cuanto a que hay una cantidad inmensa de árboles, de hay dos mediterráneos, hay también especies animales, muchas de paso, se han visto ahí búhos reales, se han visto, bueno, conejos, erizos, otros reptiles, serpientes escalera. Incluso, y luego dentro de la botánica, que es la parte más importante, donde yo describí casi 200 especies, hay una muy interesante que es la del Tecrium aeternum, que es un endemismo valenciano que también apareció en las moles y eso les ayudó un poco a, como sabemos lo que ha pasado, aunque luego
ha habido problemas, pero sí que se le sirvió un poco para paralizar la construcción allí. Nosotros aquí también la tenemos, estuvo aquí, vino los técnicos de la consejería, las han catalogado, están, lo que pasa es que es una especie que no está protegida, aunque es un endemismo, pero sí que está en retroceso. Entonces, es una planta de especial cuidado. Todo esto, hablamos de una zona de, creo que son 15.000 metros. Sí, son 15 hectáreas, son 15 campos de fútbol. 15 campos de fútbol, que era una zona muy, muy extensa, donde prácticamente ahora le han arrasado toda y van a construir unas prácticamente 500 viviendas o 600 viviendas, con lo cual ahí va a haber una afluencia de gente masiva. Entonces, era el último pulmón verde que quedaba en Godella prácticamente, y además eso era un nicho de CO2, ¿a qué? Para convertir con este problema, sobre todo en el problema que hubo de la pandemia, fue una especie de escape y un pulmón que sirvió para todos los ciudadanos pasear, disfrutar de la zona esta. Y el ayuntamiento pues ha decidido, en un payo bastante polémico que estaba caducado, pues volverlo a reactivar y permitir la construcción. Entonces, nuestro trabajo seguimos luchando, y estamos desde hace ya 3 o 4 años, estamos luchando para intentar paralizar el PAI, sino dando también los derechos que tienen los propios propietarios. De alguna forma que el ayuntamiento pudiera conseguir subvenciones y tal, pero no ha hecho nada al respecto. No obstante, Jesús, puedo hablar un poquito más sobre este tema. Me gustaría puntualizar una cosa, porque luego Irene Ferrer, que ya es de Podem y ahora está integrada en el grupo político Cuidem Godella, se me enfada. Cuando decimos el ayuntamiento, no nos referimos a todo el ayuntamiento, porque hay que salvar precisamente a Irene, que siendo concejala del ayuntamiento, votó siempre en contra de este proyecto. Entonces, cuando decimos que el ayuntamiento fue el equipo de gobierno, que eran en ese momento PSOE y Compromís los que llevaron el proyecto hacia adelante, con el voto favorable del PP, que actualmente es en el que reside el gobierno del pueblo, junto con el grupo Vox, que es la primera vez que entra en el ayuntamiento. ¿Vale? O sea que es importante puntualizar, porque ahora que yo me afecta, porque estoy dentro de un grupo político también, estoy como más sensibilizado de que, pues es que mira, no somos todos iguales, somos todos políticos, hacemos política, pero no todos hacemos la política de la misma forma, ni con los mismos intereses, ni buscando el mismo final. Bé, ara una de les coses que avui volem donar-vos veu també és perquè heu posat en marxa un segon micromecenatge, perquè va ser un èxit el primer que vareu fer en el 2022. Què preteneu en este Goteo? Ho podeu trobar en goteo.org, el projecte Salvem la Torre del Pirata U, que n'hi ha que posar el U perquè si no apareix en l'antic, que està obert. Feu una crida a replegar micromecenatge, però què podeu fer? O sigui, per a què voleu aquests diners? Està explicat ahí, però expliqueu a la gent i crideu a aquesta gent que pot utilitzar aquest espai verd i si és possible en aquests moments, en quina situació està el PAI i com podeu canviar-ho. Pues mira, cuando Alfredo dice que son 15 hectáreas de terreno público, efectivamente son terreno público. Y aquí tenemos que hay que hacer una aclaración. En el papel, esos terrenos son terrenos urbanizables. Esto no quiere decir que esos terrenos urbanizables desde 1990 no fuesen un bosque. Y otra es la realidad que hay 30 años después de haber ideado un plan que nosotros pensamos que es pernicioso para la ciudadanía. ¿Qué justicia? Que más que justicia sería un sistema legal. ¿Vale? En este sistema legal tiene unos cauces y cuesta mucho dinero. Y ante el destrozo de estas 15 hectáreas, que ha sido apoyado por el poder político, al cual le pedimos que hiciera un referéndum en el pueblo y no quiso, para que los vecinos decidiéramos qué queríamos hacer con esas 15 hectáreas, que si bien tienen unos propietarios, se les podría haber dado un uso diferente, que esto es lo importante. Lo importante no es de quién sea el suelo legalmente, sino qué uso se le da, y para eso el ayuntamiento sí que tiene potestad política para transformarlo. ¿A un coste? Bueno, habría que ver qué coste. ¿Qué pedimos ahora? Pues esas 15 hectáreas han sido arrasadas para hacer casas que se vendió desde un supuesto gobierno progresista, que eran para hacer vivienda social. Bueno, la vivienda social se ha convertido en que la casa más barata ahora mismo es un ático en un bloque de 3 pisos, que lo venden desde 590.000 euros, es decir, creo que asequible a todos los bolsillos. Claro, cualquier persona por la calle va a poder comprarse una casa en la Torreta del Pirata y vivir ahí, pero vamos, de lujo, de categoría. Entonces, ¿qué pasa? Que como tenemos un sistema legal, lo único que nos queda, ya que el poder político nos ha dado la espalda, lamentablemente nos hubiese gustado que una mayor movilización de la ciudadanía, pero no la hemos tenido, pues lo único que nos queda es la vía legal. Y esta vía legal, pues desgraciadamente en España cuesta muchísimo dinero.
cantidades ingentes de dinero. ¿Por qué? Pues porque necesitamos buenos abogados que trabajan mucho, que cobran mucho dinero también. Tenemos también involucrado al servicio de la Cátedra de Aguas de la Politécnica, que ha hecho un informe que también requiere dinero, un informe que dice que los cálculos que ha hecho la constructora están mal, que son un peligro para la salud de los habitantes que vivimos ahí, porque se puede inundar. Y de hecho ya estamos viendo, bueno, es que estos últimos días ya ha sido, con todo lo que ha pasado en Europa y con lo que ha pasado con, en cuanto ha caído una gota fría medianamente, que no ha sido lo peor posible, como se ha puesto todo, pues todos entenderán que tener 15 hectáreas de monte totalmente pelado ahora mismo en la parte más alta del pueblo, eso es como un tobogán, como una especie de rampa que hace que encima los que no van a tener una casa ahí, que son los que están más abajo del pueblo, pues sean los que se vean más afectados. En las aguas pluviales también está trabajando con nosotros un historiador, que es Miguel Martí, que es de Catarroja, del pueblo de Catarroja, porque allá ha aparecido también un acueducto, que es el acueducto de la Covatella, que tiene que continuar, pero ahí no lo han protegido del todo, parte se lo han cargado ya, yo creo que, bueno, presuntamente lo han ocultado, pero al final ha salido a la luz y estamos ahí también con la ayuda de del Politécnico, del historiador y de los abogados. Pero al final, esto al final es un coste económico que yo creo que muchas veces las organizaciones de asociaciones muchas veces pierden estas situaciones porque no consiguen la fuerza económica. En este caso, la constructora, por ejemplo, es Bertolín. Que, o sea, Bertolín tiene un equipo que incluso hemos ido a buscar abogados y han incompatibilidad con ellos. ¿Por qué? Porque tiene, no digo comprados, entre comillas, pero trabajan mucho para ellos. Tienen conflicto de intereses. ¿Qué pasa? Que nos cuesta encontrar a alguien que se quiera enfrentar a ellos. Entonces, pero al final es un coste económico. ¿Heu tingut alguna col·laboració o coordinació, per exemple, con la gent de Perlorta, que tenen una experiència també en temes d'abocats i demés? Sí, y también los de Benimaclet también, o sea, habíamos a Agro también, a Mola también, varias asociaciones nos han ayudado, pero al final la ayuda la tenemos, la ayuda moral la tenemos, pero nos falta la ayuda económica. Si fuera por moralidad, o sea, primero por interés, mucha gente, somos una asociación bastante amplia de gente, pero al final, claro, parecemos ya pedigüeños, pedir, pero es que esto tiene un coste. Entonces, una de dos, o lo paras y dices, hasta aquí hemos llegado, o continúas. Si paras, pues al final te da mucho coraje porque también piensa falta que dinero. Esto se dilata en el tiempo y es un arma que tienen pues las inmobiliarias y estos procedimientos de urbanización contrarios a la al interés popular, que bueno, ellos van muy rápido en destrozarlo todo, que eso también merma pues el ánimo de la gente en protegerlo, también merma pues que bueno, ya no tienes nada que proteger ahí, ¿no? En principio. Y luego se dilatan, las obras se dilatan porque van especulando, porque trocean una cosa, porque es todo muy, muy lento. La justicia luego es muy lenta y cuanto más lento es, más dinero cuesta y más nos cuesta movilizar. Y luego te pasan reveses como el de las molas, que es que hasta el propio alcalde socialista, que cuando estaba en la oposición quería proteger aquello, ahora entra en el gobierno y parece una sucursal de Intu Mediterráneo y han vuelto a desproteger un paraje que es precioso y que se ha demostrado en las últimas lluvias, que le pasa lo mismo, pero a mayor escala, que a la Torreta del Pirata, que es que tiene sus cauces fluviales que se secan y se llenan con las lluvias torrenciales y que hacen de desagüe de estas potenciales riadas para que no aterrase en una población, que es al final lo que estamos diciendo nosotros. La cosa es que es difícil y tenemos que arengar a la gente que no nos podemos rendir, que tenemos que acordarnos de cuando la Devesa era urbanizable y se iban a construir, se iba a hacer, bueno, hay tremendos edificios, iba a ser Benidorm y al final se consiguió parar y se consiguió proteger al menos una parte y que aún estamos a tiempo, pero que necesitamos dinero y necesitamos creérnoslo y avanzar en el proceso judicial. Tornant ahí, heu llançat una campanya de micromecenatge en la plataforma Goteo, queden de 7 dies. Se planteja que un mínim de 2.000 euros aconseguir i seria ideal 8.000 i portem 900 euros. Estic veient-lo ara. Feu una crida. Què se pot animar la gent i des de quan se pot fer algun tipus d'aportació? Perquè ahí és molt variat. Bueno, ahí tenemos un pequeño problema que, como ha dicho Jesús, hay gente que cuando ve que van construyendo, hay gente que se paraliza porque dice, uy, no hay nada que hacer. En la que hacer porque esto es imparable. Pero sí que yo creo que hay muchas cosas que hacer, porque si lográramos convencer a la gente de que aporten un capital, con un buen abogado puede
incluso paralizar parte de la esto, decir, vamos a ver, en vez de 500 viviendas, pues vamos a reducirlo. Presionar un poco también a los ayuntamientos, al ayuntamiento concretamente al nuestro, para procurar que diga, oye, pues hay una base de laminación, pues las cosas mejor hechas, más sostenibles, más ecológicas, menos cemento, más, más zona verde, porque se han arrasado todos los bosques, de allí el bosque de allí, pero dicen, es que vamos a replantar 5.000. Bueno, aunque replanten 20.000, pero replantan en donde les da la gana, no realmente allí, con lo cual la situación de bosque desaparece. Entonces, hay que animar a la gente que esto hay que continuar, no hay que desanimarse y hay que aportar bueno, capital. Yo tengo que decir que lo que decía Jesús, bueno, parecen pedigüeños, ¿no? Yo creo que es... bueno, vosaltres dediqueu molt d'esforç del vostre temps, dels vostres preocupacions, sou treball voluntari, porteu anys ja, des de quin any vau començar? Perquè tu parlaves des de 2020. Des del 2020, sí, quan se va formar l'associació és el 2020, o sigui que ja va per a més de 3 anys, perquè va ser a l'estiu, almenys quan jo me vaig a ajuntar a l'associació, i ja són 3 anys, i és cansat, i és molt de temps. Jo, per exemple, mira, jo soc veterinari, estic així, en lloc d'estar a la meva feina, estic així. I el que hem de pensar ja no és a soles en la torreta. La torreta pot sentar un precedent o pot ser el principi del fin de la resta. Vull dir, és un dels últims boscos que hi havia al poble, però hi ha uns altres espais verds. Val? Si tu no t'oposes a que on tu estaves passejant gaudint de... Bueno, és que a la pandèmia això era tremend. O sigui, tu anaves per allà i estava ple de gent. És que s'ha donat salut mental, però ja t'oblides. Però si tu no t'oposes a això, després va vindre la resta. Hi ha uns altres espais encara que si no ens oposem, no juntem diners, són molta gent i hem de juntar. Però hem de pensar també que si són de València, si són de pobles al voltant, també ens estan beneficiant dels beneficis de tindre un bosc de 15 hectàrees ahí. I en un euro que pugues posar, ja estàs fent alguna cosa, ja és important. Molt bé. Bueno, pues... Jo vos demanaria, perquè n'hi ha molta informació en el Goteo mateix, però en la vostra pàgina web també teniu informació, com contactar amb vosaltres, no sols per aportar econòmicament, que recordeu, si vius a Godella o en l'entorn de Propet o a l'àrea metropolitana de València, perquè vas a gaudir d'això, és una crida interessant. Però, a més, com podem contactar amb vosaltres si coneixer la web? Digueu com contactar. Sí, no tenim web, tenim un Twitter, en @salvemdel, ahí pots enviar-nos tots els teus missatges o contactar amb nosaltres per privat o per el mateix Twitter, ara ex, i nosaltres contestem a tothom i després al poble, tots ens coneixem, si coneixes algú de Godella li preguntes a algú i vas arribar a nosaltres molt fàcilment, però pel Twitter pense que si no ens coneixes és la forma més fàcil, o també si ets de Paterna i preguntes a la coordinadora de les moles, també estem en contacte i ens coneixem. Agro també ens ha... Sí. Que estem... Molt bé. Jo dir-vos que en la pàgina de Goteo, goteo.org, en projectes, salvem la torre de salvem guió la guió torre guió pirata u apareix, però bueno, en el buscador de projectes si poses Torre del Pirata apareix i teniu fotos, informació i demés. Està molt desenvolupat tot el que hem fet, tot el que volem fer i per què volem els diners i els necessitem. O sigui que un euro, en que siga un euro, el que pugueu. També podem preguntar a l'Ajuntament, que ens coneixes molt bé, també. Molt bé. Per la bé i per la mal. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per estar així. Vos enviarem el vídeo de la vostra entrevista perquè pugueu difondre en Twitter o com siga, mireu la samarreta tan xula que ha portat el senyor president de l'Associació de Veïns Torre del Pirata. Podeu comprar una també, eh? I moltes gràcies per vindre i per estar, sobretot, per estar lluitant, i nosaltres som únicament pues, aportar la visibilitat que necessita la gent que treballa dia a dia per millorar l'entorn, no? A vosaltres per l'oportunitat. Per donar-nos veu en la ràdio. Molt bé, pues moltes gràcies. Salut. València clara i transparent. Ara mateix escoltes València clara i transparent en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Carrer mitja remamb. Continuem en el programa este apretat que tenim avui. Avui tenim, com us havíem anunciat en el sumari, tenim a l'Associació de Veïns de Campanar i tenim així a Pep Metlloc, seu president, persona de llarga tradició en l'activisme ciutadà. I, bueno, pues, sobretot l'excusa que tenim és que, a banda de que forma part també de la trobada municipalista, que vos tenim que tornar a parlar dels projectes que n'hi ha, han organitzat una setmana cultural intensa
a banda de lo que ja venen fent normalment per a l'Horta i de moltes activitats. Benvingut, Pep. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Bueno, conta-mos aquesta setmana cultural trepidant que teniu, que es comença el dilluns vinent, i quines són les característiques que feu com a associació i les muntó de col·laboracions que teniu. Bé, la setmana cultural és la segona setmana cultural que promou l'Associació de Veïnes i Veïns de Campanar. D'alguna manera vol treballar en les línies bàsiques que són el treball de l'associació. Per una part, i en relació a l'Horta, fan tallers sobre menjar saludable a les escoles. Per altra banda, se preocupem per els majors i fem uns tallers sobre gestió dels sentiments per a la gent major. En relació a l'Horta també, Miquel del Rei farà una xerrada sobre el tema de les alqueries a l'Horta de Campanar. I després, doncs en els més menuts, portem al grup del Vall de Sant Vito, que fa un espectacle d'estes de titelles, i farem també un taller de titelles i un taller de pilota valenciana. Quasi res, mare meva. En aquest ànim de replegar també les tradicions i fomentar els xocs tradicionals, també el dissabte tenim la muixaranga del Xinet, el grup de danses de Farfalar i el grup de tabal i donsaina El Follet, i un poc per donar a conèixer també les nostres tradicions. I el diumenge farem un concert de la banda de música, i si els llauradors poden arreplegar alguna cosa, tindrem un mercat de productes quilòmetre zero dintre de la campanya de preus justos. Va? Per què fem la setmana cultural? Pues perquè pensem que l'associació té que velar també per el difondre la cultura, animar en altres accions que no siguin les consumistes per al públic del barri de Campanar i tot aquell que vulgui vindre, i que, no sé, volem intensificar aquestes línies de treball en unes trobades de les associacions de Campanar. Volem fomentar l'associacionisme i volem fomentar la col·laboració en totes les plataformes culturals que existeixen al barri de Campanar, que hem convidat a totes les falles, hem convidat als clavaris i a les camareres de la Mare de Campanar, hem convidat a tota la gent, d'alguna manera per pues no treballar sols, no? En cas que al barri se mos coneix, perquè des de l'Associació de Veïns i la taula per la partida fem la festa de la carxofa i ha agafat molta deutxe, hi ha moltíssima gent que mos supera, però pensem que si treballem tots junts, pues la cosa funciona millor i podem arribar a més coses. De les activitats que teniu plantejades, que tots els dies n'hi ha diverses activitats, jo volia preguntar-te per alguna, perquè n'hi ha dos xerrades sobre els sentiments, dies de les persones majors. Què vol dir això de la xerrada dels sentiments? D'alguna manera, sí, n'hi ha dos xerrades, una a l'institut, a l'IES Campanar, per als joves, i una altra al centre de majors, per als la gent major. D'alguna manera, el que se planteja, el tema este, és per enfortir, diríem, la moral i les ganes de fer coses de la gent major, de que no se, diríem, no se deprimisquen, que se senten fortos, que se senten que aprofiten, que, i d'alguna manera és reforçar a les persones quan estan en aquesta edat o estem en aquesta edat a que continuen en ànim de fer coses, d'eixir de casa, de relacionar-se, i que d'alguna manera això, vull dir-te, a nivell, diríem, emocional, els enfortís, no? Està molt bé, perquè realment és una de les principals vies d'empoderament ciutadà, el no deixar-se caure pues, en la tristor, o en el no soc capaç de, l'arrimar-se al marge, vull dir que molt bé, i per altra banda, l'educació emocional dels joves és un problema, sí, que tenim. Avui en dia que s'encontrem en tants problemes en la nostra joventut i volem d'alguna manera ajudar-los, gent de l'Associació Veïns participa en l'AMPA, gent de la taula per la partida estan en l'AMPA, i no volem deixar els joves ahir sols, no? Volem acompanyar-los i volem ajudar-los, i per això
bueno, pues tant tots els problemes d'aquestes tendències al suïcidi i tot això, i pues també volem que en aquestes xerrades reforçar-los, ajudar-los i un poc estar al costat d'ells. També tenim una activitat que hem deixat lliure per a l'Associació de Joves de Campanar. Molt bé. I és dintre de la setmana unes activitats que fan ells, no? Fan una activitat de microhort, fan un sopar de germanor, fan una actuació musical i, bueno, pues d'alguna manera bueno, és el futur. És una preocupació del moviment associatiu en general, com incorporar els joves, però està molt bé la idea que dius, els propis joves s'organitzen ells, no? Sí. I tenen altres inquietuds. I nosaltres els diguem, teniu aquest espai, teniu aquest espai, teniu tota una vesprà, teniu, i vosaltres feu el que vulgueu. Nosaltres vos ajudem, nosaltres pues, jugarem els equips de so, nosaltres, però vosaltres sou els que organitzeu, nosaltres acudirem a ajudar-vos, però sou, és responsabilitat vostra el que vulgueu fer. Pues mira, ja per una propera sessió convidarem a veure algú dels joves que pugui vindre a contar les avantatges, encerts i problemes que han tingut, perquè crec que és una idea molt interessant. També n'hi ha una altra qüestió que repetiu, que és el tema de menjar saludable. La vostra associació ha fet un treball bestial d'intentar el quilòmetre zero, de que un acord entre comerciants i agricultors de la zona, o els poquets que queden, perquè clar, el creixement de Campanar ha sigut bestial i a costa de moltes vegades de l'horta. Com esteu plantejant? Com està anant aquesta experiència? Bueno, ja és conegut el projecte que farem Massa per a la Carabassa, un projecte que porta cap a una dinamització dels llauradors de l'Horta de Campanar, que si no estan organitzats en un sindicat sí que n'hi ha un grup en el que participem activament, tant l'Associació de Veïns com l'Associació de la Taula per la Partida. I és una de les nostres preocupacions quan desenvoluparem aquell projecte, ja farem tallers sobre menjar saludable a les escoles. Pensem que bé, els majors ho comprenen, però cal treballar en els menuts, no? I en la Setmana Cultural pues, continuem incidint, d'alguna manera tornem a incidir en projectes passats, no? I reforçar-los. I per això tornem a fer esta campanya sobre menjar saludable a les escoles. Sembla que no, però se queda, perquè conte una anècdota. El col·legi de la Comunitat Valenciana, que és un col·legi que està en la pista de Demús, que és un col·legi que no sé, pot tindre 40 nacionalitats, és una ONU, una xicoteta ONU. Bueno, pues des de l'any passat jo faig un projecte de l'hort escolar i porto l'hort escolar en els xiquets, no? Quan la directora me convida a presentar l'hort escolar en classe, digue, bueno, os presento a Pep, que va a llevar el huerto escolar, no sé cuántos, y os chiques alzan en la mano y digo, ya lo conocemos. Y yo, me vais a quedar todo parado, que estos chiques me conocen. Digo, sí, es el de la comida buena que vino. Y yo, ah, pues, eso va calar un poquito, va calar un poquito a poquito, ¿no? Aleshores, bueno, pues, te dones compte, te adones de que poco a poco va tenint això una miqueta d'això. Pues Pep, molt interessant. A més, tenim que pendent de xerrar perquè des de SICOM impulsem un projecte que ja són diversos instituts, la cantina S3, Saludable, Sostenible i Solidària, que enguany ha canviat el nom, és cantina S3 i diguem cuida't i cuida'l. Cuida el planeta, però cuida tu també. I bueno, pues podem intercanviar experiències que estan anant molt bé. Jo crec que l'AMPA de l'IES Campanar és una AMPA molt activa i molt que té gent molt potent per a treballar aquestes coses i que segurament, sense cap dubte, voldran col·laborar. Molt bé, Pep. Ens quedem sense temps, però jo diria que encara que ho posarem després en el YouTube i demés, com se pot contactar, com se pot tindre accés a la pàgina web, el correu, el telèfon? Sí, tota la informació sobre el tema de la Setmana Cultural està en www.campanar.net. I també se poden adreçar a campanar@campanar.net, que és tota la informació està ahí. Molt bé, pues Pep, moltíssimes gràcies i superinteressant el que esteu aconseguint en un barri que tenia el perill de con aquest creixement desmesurat, pues perdre l'essència veïnal, no?
tornem a tindre el perill ahí damunt. Molt bé, pues gràcies i moltes gràcies a vosaltres per poder-nos donar l'oportunitat de parlar sobre la Setmana Cultural. Gràcies. Molt bé, gràcies. Salut. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Bon, continuem el programa València, clar i transparent. Avui, a més, mos anem a transportar fora de lo que és la ciutat. No sol és lo urbanita, és important. I tenim així a Anna Sánchez Varela. Anna, què tal? Bon dia. Anna, com vos hem dit abans, ve d'Avant, Espais Rurals de Recerca Contemporània, i són, diu, això què vol dir Espais de Recerca Contemporània? Ella té un peu en lo rural, és mediadora sociocultural, és educadora, perseguís l'aprenentatge permanent en el sentit de la pràctica artística, com també un compromís dinamitzador i tècnic, és membre de l'equip de coordinació, i és la coordinadora tècnica actual i coordinadora del projecte educatiu Avant, Espais d'Aprenentatge, des del mes de febrer, està ja, vaig entrar primer voluntari a pràctiques, etc. Jo espero que també Juncal després se quede ja dirigint el programa, i col·labora con Rafael Tormo Cuenca, que és el director i comissari del projecte. Conta-mos això, que primer... Però on vols començar? Perquè a mi m'he llegit tota la documentació i deia, però això, perquè a Rafa el conec i hem fet coses junts i en pandèmia tu encés la cultura i demés, no? Però una banda, Espais Rurals de Recerca Contemporània, en fi, contamos això, què vol dir? I el projecte Avant, que és un projecte educatiu, què vol dir això? Bueno, com vas dir de primeres, no? Que el rural també importa i que hem de donar-li valor, i això és un poquet el que fa Avant, posar en valor tots els coneixements i els sabers que hi ha al rural i d'alguna manera crear una nova política cultural, no? Que no tinga a veure només amb la ciutat, no? I en els grans museus de la ciutat, sinó apropar al territori rural, en este cas de la província de l'interior de Castelló, art contemporani de qualitat. I això ho fem a través de pràctiques artístiques, però també de posar en marxa, pues, la part crítica, no? I sobretot la investigació. És un espai d'experimentació i és una xarxa d'espais i d'agents rurals. El que volem és que, bueno, amb aquesta confluència de totes, pues creem alguna cosa nova. Val. Però parles d'art contemporani actual i parles d'un territori especial. Com uniu aquest territori? És a dir, els artistes o els creadors van per el seu compte? Tu fas de media hora? Conta-mos, això com se relaciona? Bueno, des d'Avant... Pense que la mediació és una part transversal de tot el projecte, però li donem molt de valor a lo que està passant als territoris, no? Nosaltres, jo com coordinadora o com mediadora cultural, puc dir certes claus, però qui coneix el territori és la gent que està vivint-lo, no? Aleshores, el que fem és... Bueno, tenim com moltes activitats, però podem dir que les dos grans són la part de les residències artístiques, que enguany s'ha fet a juliol, i ahir cadascun dels artistes arriben a un territori i juntament amb les mediadores són almenys dos persones locals que coneixen el territori i les ajuden a apropar-se a la realitat de l'espai, no? i de l'entorn. I ahir, juntament, bueno, en conjunt, creen una proposta artística que està situada en eixe territori. Molt xulo, molt xulo. I ese títol de Memòria, Massa, Memòria 2023, què vol dir això? Bueno, hem pensat un poquet com qui legitima, no? la història, qui l'escriu també, i com això interfereix en la nostra percepció de la realitat i també de com l'expressem, no? De com la vivim. I, bueno, volíem ficar-nos ahí en ixa, bueno, que hi ha moltes formes de viure la memòria, no? I d'interpretar-la, i pensem també en la memòria no ètica, que és un poquet aquells sabers, no? Aprenentatges que pot ser directament o no, estan dins, no? Estan als nostres cossos i estan al nostre cap també. I com feu aflorar aquesta part de memòria interna? Bueno, a les residències artístiques
cadascun de les artistes proposa una forma, no?, d'apropar-se a aquesta memòria. Pot ser a partir d'una carta d'un afusilat que a la Guerra Civil, pot ser a partir de la problemàtica de la industrialització textil que hi ha a la comarca dels Ports, pot ser partint del Cibal, en el cas de Viver, que és un museu que parla sobre la batalla de Levant, i l'artista, bueno, parla també de com va ser el període d'evacuació. També a Vilanova estan com reprenem els oficis que s'han perdut de donar bàndols i de pregoner. I un poquet ahí anem arreplegant les propostes, no?, o les inquietuds que els pobles ens han fet arribar, i anem composant ahí una proposta artística nova. Molt interessant, això. Parles de residències artístiques, teniu un calendari, un programa molt apretat, ara direm com connectar i com, perquè és impossible que ho tractem tot, i que a més que la gent se quede en això, dir que n'hi ha que llegir-lo, perquè jo mateix sí. Però les residències artístiques han estat funcionant en juliol i agost, és? Quina gent ha estat fent aquestes residències? Pues va estar a Vilanova, va estar Julio Jara, que és un artista que a més ha sigut premiat per la seva labor social dins de les pràctiques artístiques. A Viver tenim a Noran Carola, que és un artista amb molt de recorregut, parlant de memòria i de com construir noves relats a partir de la Guerra Civil. Tenim també a Maria Gomar, que Maria és sòcia de Asicom i ha fet coses, i mos coneguem d'experiències sobre memòria molt xules, i algunes audiovisuals inclús. Sí, bueno, ja, de fet, la seva proposta parteix de la carta d'un afusilat i treballa també amb diferents professionals per a fer com una transcripció d'aquesta carta, no? I fa també un treball audiovisual. I després, Olga Diego, que fa, bueno, ella treballa com de formes molt multidisciplinars i el que va proposar així va ser com una nova identitat, per dir-ho així, d'una identitat que va sorgir d'una història, no?, que ha passat al poble i que es va anar canviant al llarg del temps. Bueno, contamos així en plan flash, perquè se parla de Viver, se parla de Geldo, en quins pobles o quines localitats aneu a desenvolupar el programa, que és un programa intens del 28 al 30 de setembre, incloent l'1 d'octubre també. Contamos. Sí, bueno, aquests 4 dies el que fem és una convivència i, bueno, és una travessia per tots els pobles. Anirem per Geldo, per Viver, per Vilanova d'Alcolea, per Forcall i per Vilafranca. I, bueno, anem a fer-li com d'alguna manera la inauguració, no?, de cadascun de les propostes artístiques, i després en tenim ratets també, no?, per a conviure, per a menjar. A més, enguany hem apostat per un menjar de local, no?, que siga en cada puesto pues, els productes que són d'allà. I també compartim coneixements, venen diferents professionals com Juan Ramon Barbancho. Tenim també una col·laboració que pensem que és molt important, no? No és tant compartir coneixements, sinó com una mediació que faran Anna García Monfort i Teresa Albert Cucala, que són, bueno, formen part del treball que fem amb les majors en la comarca dels Ports, i estaran amb nosaltres també fent una mediació parlant de la memòria i de com els majors s'atenen a aquesta memòria, no? I una taula redona per a començar, que també, bueno, hi haurà gent vinculada a la UGI i Vanessa, bueno, hi ha tres participants ahir. Pues dis-vos ara com el lloc de l'adreça electrònica o com se pot escoltar tot això per a, bueno, pues, i quina crida fas a la ciutadania perquè puga participar, perquè, ostres, és superinteressant, no?, per passar-se aquests dies i inclús als urbanites que puguen escapar-se a lo rural, no?, i sobretot a la gent rural, que també, pues, farem difusió, bo, farem la peça de vídeo perquè la gent s'anime també. Fes una crida, vinga. Sí, bueno, a l'encontre participen totes, l'equip d'Avant, els artistes, les participants de coneixements i també les tècniques, que pensem que és una barreja interessant, no? Baixar i pujar les escales que estan establertes d'alguna manera
manera. Això és el programa que està ja un poquet tancat, però totes les accions són obertes al públic general, o sigui que et pots apropar a qualsevol de les accions, de les inauguracions, de compartir coneixements, perquè al final és el que volem, no? que tothom pugui accedir a tot el que plantegem des d'avant. I això, com contactar? Pues, directament amb nosaltres al correu d'info.espaisavans@gmail.com, a la pàgina web, que com te va dir està ahí actualitzant-se, pot ser que no estiga tota la informació, però estarà aquesta setmana, que es diu espaisavans.org. espais-avans.org. Gràcies. El tindreu també en el YouTube, el tindreu també en l'edició, tindreu aquesta forma, però... Didi. Sí, i després a l'Instagram, que també és Espais Avant, que ahí sí que anem al dia pensant totes les informacions que pensem que són importants per a saber. Com és l'Instagram, com? Espais Avant. Espais Avant, val. Avant és con B baixa, sí. Molt bé, bueno, pues... moltíssimes gràcies, Anna, per vindre i que siga tot un èxit i a veure si ens podem escapar per a gaudir d'algunes d'aquestes xules activitats que heu fet i ja ens contareu pues, com ha sigut el resultat, ens envieu fotos o el que siga, val? Moltes gràcies per donar també l'espai per a apropar-nos a la gent de la ciutat, perquè al poble ja estem ahí quasi clavats. I no res, vos esperem a totes el pròxim cap de setmana en els territoris rurals de l'interior de Castelló. Molt bé, vinga, ens vegem. Salut. Ara mateix escolta València. Clara. I transparent. Transparent. Carrer Mitja Remamb. Bon dia, continuem i finalitzant la secció del xerrem. Avui era important i hem fet un forat com hem pogut perquè teníem una agenda apretada sobre les catàstrofes de Marroc i Llívia que tenim així a Mohamed Boiri que ja ha vingut altres vegades. Mohamed, bon dia. I també tenim a Mira Oloirac, que, perdona la meva pronunciació... Asma. Ah, doncs pues, tenia apuntat a Mira. Sí, aquí a Mira no, al final no pude venir. Ah, asma. Va, perdona, perquè tenia així apuntat. No, la companyia, perquè... Com s'escriu? A-S-M-A-A. A-S-M-A, perquè després no vull que equivocar-me. A-S-M-A-A. Asma. Vale. Asma i el cognom? El Kersi. Ah, vale. Nombre és complicat per a vosaltres. Va. Sí, no, claro. Vale. Bueno, pues a veure, hem vist estos dies la gran catàstrofe, que és catàstrofe natural però també econòmica, perquè no és el mateix en per exemple pues en Marroc no ha passat el mateix en el que seria Agadir que el que ha passat en els pobles del sud, no? Però vosaltres sobretot esteu treballant per una banda des de Asma ve de Voz Marroquí, això sí, Voz Marroquí és, i per altra banda Mohamed treballa, bueno, és representant de la Federació Unió Africana d'Espanya i junt amb altres organitzacions esteu intentant ajudar la solidaritat. Així, conteu-nos i feu una crida a quina és la situació i com pot ajudar la ciutadania valenciana al Marroc i a Llívia. Vale, pues nada, yo soy de Marrakech y la verdad hemos tenido, claro, el choque el sábado por la mañana cuando nos hemos despertado y a ver las imágenes desde ahí. Y a nivel de catástrofes, claro, son el más importante son las víctimas. Hemos tenido muchas víctimas y muchos heridos, y eso era la gran pérdida para nosotros como pueblo, como humanos. Luego es verdad que a nivel económico y a nivel de construcción va a tomar mucho tiempo para que las cosas vuelvan a la normalidad, pero contamos primero con la solidaridad de los marroquíes que han mostrado un gran nivel de solidaridad, que sea a nivel personal o a nivel asociaciones, y también España como país
quiero agradecer el apoyo que hemos tenido allá con todo que se ha mandado a nivel material y a nivel humano, que han ido a ayudar, y al pueblo español y al pueblo valenciano, porque han mostrado una gran solidaridad con nosotros y quieren ayudar, que sea con material, con dinero, y eso. Estamos ahora como asociaciones haciendo un plan de acción logístico para poder gestionar todas las ayudas que se pueden mandar ahí. Muy bien. ¿Cómo podemos ayudar? Pues nada, a ver, al pasar que lo que ha pasado, pues hemos pensado, pues además nacido en Jarit, empezó un poco a llamar a todas las asociaciones que, bueno, que estamos poco conocidas aquí en Valencia, para intentar hacer cómo podemos ayudar. Vale. Han abierto varios espacios donde la gente puede recibir la donación. Un punto de ellos está aquí en Valencia, que es la Federación, en Algenés, Catarroja, Pusol, etc. También se ha abierto un número de cuenta para que la gente pueda donar. ¿Qué tipo de donaciones? ¿Económica? Pero también, por lo que dice, ¿se puede llevar alguna cosa? ¿Qué tipo de cosas? Vale, eso es importante. Claro, aparte de económica, te han abierto una cuenta para que pueda la gente ingresar. No vamos a coger todo, porque pasa lo que pasa, lo mismo. Cuando dice ropa, la gente pues, te traen de buena fe, pero a lo mejor te llama para vaciar la casa. Entonces, lo que más surge ahora, tendas, mantas, ropa de abrigo, porque ahí ya es totalmente frío. Invierno, ya hace frío. Sacos de dormir. Y ropa también cogemos, pero claro, ropa que están en muy bien estado. Molt ese bé. Es lo mucho de cosas. Muy bien. ¿Cómo canalizeu eso? Bueno, contame, porque has hablado de Jarit, que ha sido que ha tenido la iniciativa. ¿Quiénes otras entidades también? Sí, a ver, Jarit es la que ha tenido la iniciativa de unirnos, digamos. Pero dejamos claro aquí que la voz marroquí, que lidera absolutamente todo. Nosotros, al fin y al cabo, somos entidades, les servimos de ayuda y de nuestro apoyo. Pero son ellas que están moviendo absolutamente todo. Hemos hecho dos comisiones. Una comisión que es comisión económica, que va a gestionar todo, que es la cuenta y la donación de dinero. Y otra comisión que es logística, que va a gestionar la donación. Así que podemos trabajar en paralela y centralizar toda la ayuda para que llegue a los que realmente necesitan. Así que de momento, por ejemplo, a nivel de la comisión económica, vamos adelante a hacer reuniones para ver cómo este dinero se va a utilizar ahí, en qué proyectos, porque son proyectos que queremos que sean sociales para esta gente que ha tenido daños. El Estado marroquí, es verdad que se ha comprometido a construir las casas y todo, y esto no podemos entrar nosotros como asociación en este tema, pero lo que nos más importa es que el dinero que vamos a colectar desde ahí pueda ayudar, por ejemplo, en centros culturales, centros de jóvenes, ayudar en material de salud, todo que se puede aportar en paralela de lo que va a hacer el gobierno marroquí. Dir-vos que vais, ara quan vegeu el vídeo que esteu veient per aquesta entrevista, tindreu la informació de les adreces on se pot anar, el número de compte corrent i algun telèfon o alguna forma de contacte. Això mos faciliteu i el tindreu baix en la descripció del vídeo. Perfecto, muchas gracias por vosotros, porque gracias a los medios que podemos también aportar una visibilidad a nuestra compañía. Por ejemplo, el domingo pasado hemos hecho una concentración con un minuto de silencio por las víctimas que sea de Marruecos y de las inundaciones de Libia. Hemos tenido un invitado sorpresa que era la lluvia, que nos ha cortado el programa, pero quiero también decir gracias a todos que han hecho el esfuerzo de venir y de aportar y de apoyarnos. Pues muchas gracias, Asma, muchas gracias, Mohamed. Y bueno, pues a ver si entre todos podemos intentar paliar. Perquè n'hi ha gent que ja no li poden tornar a la vida, però n'hi ha molta gent que encara està ferida o està sense res. Moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies a vosaltres. Com sempre. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Les organitzacions socials valencianes ens presenten l'agenda d'ASICOM.
avui tenim també una agenda apretada i ja contem en Juncal, que se llança a llegir l'agenda, que tindreu també després un resum d'ella en el canal de YouTube. Pues endavant, sense més. La primera comencem el 14 de setembre al 26 d'octubre. Tenim tots els dijous psicodansa a la plaça del Pilar, València. Es recomana plegar 15 minuts abans, és d'accés lliure i tenim places limitades segons ordre d'arribada. Munteu amb nosaltres, velluters al carrer. Animeu-se a la psicodansa. Bé, el dia 20, és a dir, avui mateix, Som Energia, a les 18:45, realitza Som Energia, és una cooperativa que diu Som Energia, cooperativa que il·lumina, i tindrà a Intersindical Valenciana, al carrer Juan de Mena, explicaran una sèrie d'activitats, intervenen distintes persones i entre elles intervé també Carles Porcel, que és el responsable de canvi climàtic de ASICOM. També avui, a les 7 de la vesprada, en el carrer Borrull 25, la gira internacional amb 18 artistes de l'ensemble Jove de Valparaíso. Musicalitzacions amb dos discursos històrics del president Allende, canciones de esperanza y determinación. Dir-vos que des d'avui fins al dia 22, és del 20 al 22, al Palau de Pineda, la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, una jornada superinteressant, Vivienda y Vecindario, que coordinen Carles Dols i David Estal. La matrícula està oberta fins avui mateix i assistència és gratuïta, prèvia inscripció com a oient. I teniu ahí, podeu entrar en la wimp.es, o sea, www.wimp.es. També hi ha un correu que teniu que enviar a secretaria-valencia@wimp.es. Demà, dijous 21, a les 6:30, a l'Aula Magna, la nau, el col·loqui amb motiu de la presentació del documental Llum Mudella, d'art que il·lumina el món. Participen David Segarra, director del documental, Bàrbara Ruiz Bejarano, doctora en estudis àrabs islàmics, Marisa Vázquez, de Agredos Pascual, Jorge Ramos Tolosa, de l'Observatori Universitari Internacional de Cultura Immaterial i Aldea Global Laboratori d'Epistemologies del Sud de la Universitat de València, organitzat per l'Observatori Universitari Internacional de Cultura Immaterial i Aldea Global Laboratori d'Epistemologies del Sud i la Diputació de València, junt amb la nau. Bueno, demà també, dia 21 de setembre, a les 7:30 de la vesprà, Festa Estellers 2023. Se realitzarà en l'octubre Centre de Cultura Contemporània i n'hi ha una picaeta també, final, con connexions en distints territoris de parla catalano, valenciano, balear, i dir-vos que la inscripció prèvia cal escriure a promocions@acpb.cat, d'Acció Cultural del País Valencià. Repetís, promocions@acpb.cat. El 22, a les 7 de la vesprada, la presentació de Paterna, la memòria de l'horror, amb Eva Mañez, autora i fotoperiodista, a la repartidora de Benimaclet. També el 22 de setembre, a les 20 hores, concentració en l'Avinguda Pérez Galdós 71, que veïns i veïnes mereixem un espai millor. Organitza el col·lectiu Fora Túnel de Pérez Galdós. El dia 23, a les 12, rotonda CV33, eixida a CV31, Dia Internacional contra l'Explotació Sexual i el Trànsit de Dones, Xiquetes i Xiquets. A Albal es van assassinar a dues víctimes de l'explotació sexual. Acte homenatge a Florina i a totes les víctimes i supervivents de tràfic i explotació sexual. Organitza el col·lectiu per a la sororitat. Val. El dia 25, a les 17 hores, en la plaça de Patrais, Brodant Perelles, homenatge a totes les dones assassinades per la violència de gènere en 2023. Ho organitza també el col·lectiu per la sororitat, plaça de Patrais. El 25, a les 7 de la vesprada també, en l'aula magna del Centre Cultural La Nau, un debat d'una transició no massa tranquil·la a Terres Valencianes de l'Escola de Pensament. Participen Josepa Cucó, Borja Rivera, Ferran Archiles i organitzat per la càtedra Alfons Cucó.
del 25 del 9 a l'1 del 10, la Setmana Cultural de Campanar, de la que hem parlat abans i Pep Benlloc ens ha informat, con un ample ventall d'activitats. Organitza l'Associació de Veïnal Campanar, teniu www.campanar.net. El 26 a les 6, Cadena Humana per la Sanitat Pública Digne a la porta de l'Hospital de Manises, Accesa PV. El dia 27 de setembre, 48 a les 7 de la vesprà, el 48 aniversari dels últims assassinats del franquisme, concentració en la plaça de la Mare de Déu, i organitza CAMDE per la memòria democràtica del País Valencià, el dret per la justícia per una llei de Berrobatllà i l'exhumació urgent de les 421 víctimes aprovades i contractades pel Botànic, segon Botànic. Totes unides pels nostres drets i ni un pas enrere. Del 28 al 30, 15è Congrés d'Educació Josep Lluís Bauset, 15 anys de congressos i més, a la Casa Cultura de l'Alcúdia. Es pot fer la inscripció? Posarem en l'adreça. I el dia 29 del 9 a les 6 i mitja en el Centre Cívic Tres Forques es comença una línia que diu Impulsem el treball comunitari als barris amb la taula redona sobre iniciatives i models de gestió comunitària. També el 29 a les 7 en la plaça Joan de Vilarrassa, la música Sinis, actuació de Seda Jazz i ball al carrer d'alumnat del Black Button, un clandestí, organitzat per Amics de Velluters. I el 30 del 9, i acabem així en l'agenda, a les 4 i mitja de la vesprà, un taller formatiu per a les treballadores de l'hogar, prestació de desempleo a partir del 1 d'octubre, con los cambios legislativos. Contarem els requisits i els passos que n'hi ha que fer per a poder cobrar l'atur i si t'acomiaden i has cotitzat durant un any. Serà el Saló d'Actes del Centre Primero de Maig, el carrer Serrans, és la Fundació FEIS de Comissions Obreres i organitza Comissions Obreres del País Valencià Hàbit Pacte per l'Ocupació. Finalment, dir-vos que els tallers de doblatge i de ràdio, curs 2023-24, que organitza Tirant de Veu i el nostre col·laborador Francesc Fenollosa, ja estan disponibles i la seva inscripció i informació vos posarem ahir el telèfon i tallersdedoblatge@gmail.com. Res més i passem a la píndola. Píndoles del Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Com sabeu, ahir el Congrés va avalar per majoria absoluta l'ús de les llengües cooficials abans de la votació definitiva que serà este dijous mateix. Tant PSOE com Sumar, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts, el PNB, Bildu, el BNG, van sumar vots suficients com per fer prosperar la tramitació parlamentària. Això és el que ens explica Regió 7, esta publicació, però també al mateix temps el web d'Apunt, per la seva banda, ens parla de les llengües cooficials al Congrés i ens diu que aquests podrien ser els efectes en la societat espanyola. Bé, diu que la millora de l'autoestima dels parlants d'idiomes minoritzats destaca com a potencial benefici. Això significaria efectivament que la nostra llengua, el valencià, el català, a més de poder ser utilitzat al Congrés sense cap tipus de problema, reviscolarà molt més perquè tindrà una presència social efectivament molt més reconeguda i per tant molt més considerada. Aquest fet de que es poguera parlar al Congrés en gallec, en euskari i en català no va ser percebut de la mateixa manera per tots els parlamentaris. I així teniu la reacció que van tindre els parlamentaris de l'extrema dreta, que varen abandonar absolutament l'hemicicle i a més van deixar tots els traductors de la traducció simultània que estava fent-se, que es podia fer, que es podia escoltar de les intervencions de cadascuna de les diputades i diputats que podien parlar per primera volta sense cap tipus de constricció al Congrés de Diputats del Parlament Espanyol en la llengua cooficial, en la llengua pròpia, sense cap tipus de limitació. Com diu el nostre amic i company Rafa Chambó,
l'espantafatxes, és a dir, parlar en una altra llengua oficial que no sigui el castellà, és això, espanta els fatxes de l'hemicicle. Fantàstic, apunta ell. I efectivament, la millor manera de fer que l'extrema dreta s'enisca de les institucions, encara que sigui per una protesta, és justament parlar la llengua pròpia sense cap tipus de problema. Avui també volíem parlar-vos de la quantitat de cognoms valencians que corresponen a poblacions de Catalunya. En concret, ens vam basar així en un article publicat pel Levante ja el 2014. Aquest article, escrit per Paco Cerdà i Antoni Teruel, parlava de més de 193.000 valencians que porten un cognom que fa referència a una població de comarques de Catalunya. En concret, avui el que volem és parlar-vos del cognom Agramunt. Per això entrem així a Google, busquem Agramunt, comarca, i aleshores ens porta naturalment a articles de la Viquipèdia o a directament a webs del mateix municipi. La situació d'Agramunt, Agramunt és una vila que és el centre geogràfic i la població capdavantera de la Ribera del Sió, que és una comarca natural situada en el punt de confluència de l'Urgell, la Segarra i la Noguera. Aquests dos també, en darrers comarques, també cognoms molt valencians. La segona població de la que volíem parlar-vos és la de Masquefa. Masquefa és una població, la comarca de l'Anoia, confronta, diguem-ne, entre altres poblacions, curiosament, amb la de Sant Esteve Sesrovires, que és la població del Baix Llobregat on va néixer la cantant Rosalia, i d'una altra població, que és també un cognom valencià molt estès, Piera, també de la mateixa comarca de l'Anoia. Bé, i la tercera població que volíem comentar-vos avui és la de Vinaixa. Vinaixa també és un municipi, un cognom valencià, però que també és un municipi de la comarca de les Garrigues, també un altre cognom valencià. Així, a l'article corresponent de la Viquipèdia, trobareu, com us hem dit, molta més informació al voltant del vostre cognom. Bé, doncs, i ara voldríem fer una xicoteta reflexió sobre la nostra parla. Cada volta que diem Bizum, Amazon, Acicom, Mice, UCI, Vinicius o Cancelo, en veritat estem pensant en castellà, perquè en valencià hauria de ser és Cancelo, Vinicius, UCI, Mice, Acicom, Amazon i Bizum. Donat que la C es pronuncia tal qual C i no C a la castellana, i en valencià la Z sempre és sonora. Recordem, per tant, Bizum, Amazon, Acicom, Mice, UCI, Vinicius, igualment com es diu en portuguès, Vinicius, i Cancelo, com també es diu en portuguès. D'acord? Molt bé, doncs ja ho sabem. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.